Equidén neix a Jabó l'any 1917, una competició per relleu sorgida arran d'una celebració on els nipons commemoraven el 50è aniversari del trasllat de l'antiga capital, Kyoto, a la nova, Tòquio. La cursa, de 514 quilòmetres, s'ha expandit ja per tot el món, fins a arribar també a Reus. Fa just dos anys, la capital del Baix Camp va celebrar-ne la primera edició, que va comptar amb un elevat nombre de participants. Enguany, la competició torna al pavelló olímpic amb un nou format que ha permès augmentar la xifra de corredors fins als 200. Pot participar tothom, és una cursa de competició, però que al final també la gent que va córrer al carrer pues, també pot mirar pues, com està físicament, si està bé, o ho pot mirar però d'una manera sense que sigui competitiva totalment. S'ha retallat la distància del recorregut fins a convertir-lo en una mitja marató de 1.300 metres. El canvi de relleus, amb 50 equips de 4 participants, ha estat el format a seguir. Innovador i amb una banda tradicional per fer el relleu, que enguany s'ha convertit en un còmode cinturó. És una participació que jo crec que és molt més divertida. Fan més grup, fan més colla, t'has d'organitzar dies abans per poder fer els equips, i aquí l'animació i això que fem entre nosaltres és molt agradable i molt divertit. La sortida a les 8 en punt del vespre, fugint de la calor impossible de mitjans de juliol.